La pluja i el mal temps no ha permès posar les paradetes al carrer, però qui vulgui mantenir la tradició de regalar una rosa ho podrà fer aquí, al claustre del Carme de Maó, on ara mateix les floristeries estan instal·lant les paradetes. Els actes a l'interior sí que es mantenen, com per exemple la lectura d'Albert Camus, i els amants de Sant Jordi que no pateixin, perquè Maó sí que tindrà fira de llibres i roses, tot i que serà aquest dissabte durant tot el dia. Ciutadella, tot i la pluja, sí que manté totes les paradetes de la fira del llibre obertes a la plaça d'Esborn i els actes es traslladaran a Can Saura. Un Sant Jordi de pluja, un Sant Jordi diferent, però sempre és un bon moment per celebrar l'amor, l'amor pels llibres i l'amor per les flors. Sense cap dubte, hi ha aquella gent que cada any obligatori la rosa i el llibre i anirà a les llibreries i a les floristeries, clar que sí.